Més de 4.500 persones volen la supressió de l'impost de successions a Catalunya. S'han posat en contacte a través de la recentment creada Associació per la Reforma de l'Impost de Successions. L'objectiu, acabar amb el greuge comparatiu que implica heretar en terres catalanes o fer-ho en qualsevol altra comunitat de l'Estat. La Generalitat considera necessari l'impost per ajudar a redistribuir la riquesa. Més de 4.500 persones defensen la supressió de l'impost de successions a Catalunya. Són persones que s'han adherit a la causa de la recentment creada Associació per la Reforma de l'Impost de Successions. L'objectiu és acabar amb el greuge comparatiu que implica heretar en terres catalanes o fer-ho en qualsevol altra comunitat de l'Estat. Aquí aquest impost pot arribar a costar el 30% de l'herència. Aquí comença tot, a les notaries, on hi ha guardats els testaments i alguna sorpresa més. Els hereus que hi hagi designats en aquests testaments poden haver de pagar grans quantitats per rebre una herència, i tot això a causa de l'impost de successions. Ara una plataforma demana eliminar aquest tribut per les diferències que hi ha entre comunitats i perquè en ocasions obliga els hereus a endeutar-se. Catalunya, quan l'impost de successions, està absolutament discriminada amb respecte a la resta d'Espanya i el que demanem és l'equiparació. Un exemple, si una persona rep en herència un immoble valorat en 250.000 euros, haurà de pagar 41.400 euros en concepte de l'impost de successions. Això a Catalunya, perquè si el donant d'aquesta mateixa herència té el seu domicili fiscal a Madrid, només caldrà que en pagui 427, és a dir, quasi 100 vegades menys. Una situació similar passaria en d'altres comunitats com Cantàbria o Castella-La Manxa, i al País Basc, per aquest mateix cas, no haurien de pagar res. La Generalitat manté que vol modificar l'actual model de l'impost de successions, però que no el vol eliminar, ja que considera que ajuda a redistribuir la riquesa. La proposta del tripartit passa per fer una reforma de l'impost si es coordina, això sí, amb totes les comunitats autònomes.